esportiu. En esportiu ja va decidir partir Pérez amb el senyor Víctor Manolfo. Però el penal continua sent el seu advocat? Amb el penal som advocat de Global Cities. Amb aquí com a advocat, perquè en aquest procediment no tinc cap deute i mantinc la defensa de Global Cities Corporation. De quina manera mantenen el contacte amb els representants de Global Cities, que entenc que també està el senyor Onolfo? Ens agradaria saber, i segurament a tota la ciutat, perquè fa que el senyor Onolfo no apareix per aquí res, o això ens pensem des del mes d'agost. O setembre. Ha tornat, han mantingut contacte per telèfon, via missatges, volem saber. Miri, abans de Nadal es va morir el pare del senyor Onolfo, li vaig donar el pèsam, i a partir d'aquí hem recuperat una miqueta el contacte humà. A nivell processal, estem esperant notícies de la jutjat d'instrucció número 4, citi el senyor Oliver, el senyor Salé Martí, el senyor José Sabater, el senyor Xavier Destarri, i a moltes altres persones, no sé, fins i tot també el senyor Sergi Parés, i a molts altres, a explicar coses de com va anar tot el tema de la gestió de l'arreu deportiu, societat esportiva, abans que Global Cities fos propietària de la majoria de participació d'aquesta societat mercantil. Estem esperant. Per tant, confia pleníssimament en que Oliver declararà els jutjats pel cap de res. Sí, en canvi, el dubte és indiscutible. El màxim accionista personal, jo diria que no, durant algunes societats de Hong Kong i altres societats, tindrà que explicar-ho, si va anar a la justícia, tindrà que explicar-li com va anar la gestió que ell va fer, com es va quedar sense euros al Reus Deportiu, Societat Anònima Esportiva, i per què li ven a Global Cities una societat amb aquesta situació. Vostè va venir per darrera vegada aquí al Cercle Central el dia 17 de setembre, va ser el primer programa de la temporada d'enguany, i va protagonitzar aquestes declaracions que ara mateix el nostre realitzador, l'Àxel, ens ficarà en pantalla. Quan intervens, 5 advocats, és a dir, tot el despatx, en exclusiva, doncs vas sumant, al final estem parlant, que potser són uns 450.000 euros de feina, que vas disponible, i lògicament també hem d'afegir un 20% de l'IVA d'aquesta factura. 450.000 euros, que com acaba de comentar i ha fet l'abans, no?, provenen de la defensa en l'àmbit esportiu. En l'àmbit concursal, a la feina que va fer el senyor Fernando Araujo, la feina que vaig fer jo mateix, i altres companys de despatx, amb l'àmbit de dret de l'esport, el nostre recurs interposat en matèria del descens a segona B a tercera i de segona A a segona B, que per cert el van guanyar, és a dir, no ens oblidem que l'11 d'octubre van donar la raó, tot l'estiu vaig estar predicant jo que tornaríem com a mínim a segona B, així va ser. Per deixadesa, ara mateix, del senyor Andista del concursal, el Reus no està jugant a segona B ara mateix, eh? Podia estar jugant. Ara en parlarem, perquè li volia preguntar... Podia estar jugant. Llavors, aquestes factures es deuen, estan reclamades i estan marcades. Llavors, aquests 450.000 euros, senyor Peña, encara no els ha saldat? No. Fins d'on ho fa. Llavors, vostè m'ha dit que continua sent el seu advocat en l'àmbit penal. Com es pot confiar en una empresa que, per l'altra banda, també li deu aquesta gran quantitat de diners? Una qüestió és la confiança econòmica i una altra és la qüestió de la confiança jurídica. Amb el procediment penal ens han pagat, estem al dia, seguim funcionant. Amb els procediments dels altres no ha pagat, hem renunciat i tenim dret a reclamar els nostres honoraris. Doncs fixi's, perquè la setmana passada pel tuit del Canal Reus llançàvem aquesta enquesta. Preguntàvem, volíem dir, seguiu confiant en Clifton Onolfo? Doncs un 24% de l'audiència va contestar que sí i un 76% va contestar que no. I ara sí, ve la pregunta que ja m'està començant a contestar. Quin creu que és el principal escull perquè el Reus no pugui tirar endavant en aquest mateix moment? L'administrador concursal. El senyor Onolfo des de març de l'any passat no és administrador de Global... Perdó. El senyor Onolfo és administrador de Global Cities i Global Cities és la propietària del Reus Deportiu Societat Anònima Esportiva. Però l'administrador concursal des del 17 de març, aproximadament del 2019, és qui hauria de prendre decisions. No les va prendre a l'estiu perquè amb els 600.000 euros que ell tenia podia haver pagat el deute de 221 i començar a competir a tercera, se'ls ha guardat en un calaix i quan a l'11 d'octubre ens donen la raó a tota la feina que havia fet el nostre despatx i que la medalla se l'emporta el seu administrador, perquè lògicament ell és administrador concursal, doncs no decideix demanar la classe i fer una lliga de 21 equips. Per tant, tota aquesta deixadesa és del senyor David López Estebarán, és el que està... doncs, amb una situació que no la puc entendre, sobretot quan al novembre des del nou despatx li vam dir, mira, hi ha un grup inversor
que vol posar 1 milió d'euros, sempre i quan li cedeixi la gestió del futbol. L'administrador concursal, el senyor David López, sí, on parlava d'aquesta empresa inversora local i que, a més, també anava adjunta amb un document on constaven diferents jugadors d'aquí del territori que volien formar... Del territori i de fora. Pensi que a segona B, a 1 de setembre, es van quedar sense equip uns 120 jugadors, molts són d'AFE, i van contactar amb ells per explicar-los la situació. Estaven encantadíssims de venir a jugar a Reus. Què ens en pot desvetllar d'aquesta informació? Quins avanços ens pot donar? Jo vam intentar el mes de setembre desvetllar aquí aquest inversor local, algun nom, algun jugador que ens pugui sonar, que tingui ganes de confiar en aquest projecte. Jugador, Esteban Muñoz, és un central que està jugant al Xàtiva. El Ramon Berdú, un altre jugador, lateral esquerre, que ha jugat al Nàstic. També vam parlar amb Óscar Arroyo, un jugador format de categories inferiors del Real Madrid, que ara està a l'Izarra, estava a l'altura amb el segon jugador de Provencio, que ha fitxat a Lleida de novembre per l'ajuda d'un jugador. Diferents jugadors que estaven a l'altura, i molts eren d'aquí de la demarcació, però és que trobàvem jugadors per oferir, estaven encantats de venir a segona B. I de l'empresa inversora, què ens pot dir? He de mantenir la confidencialitat, perquè tot i que el nom el té l'administrador concursal, de forma confidencial no em permetrà parlar d'ells, però existeixen, són solvents i amb ganes d'ajudar. I acabem, perquè se'ns ha acabat el temps. Veu factible que el Reus pugui tornar a jugar a segona B la temporada de 2021? I fins i tot a sobre, perquè si els recursos prosperen, el que es va fer amb el Reus és una injustícia, no diré que una il·legalitat, però sí que és una injustícia terrible. És un precedent sense que es pugui ser admès jurídicament, i el Reus Deportiu hi havia diners, igual que deu diners el Deportiu de la Colònia, el Real Zaragoza, el Real Murcia, el València, l'Alavés, l'Espanyol... I aquí què succeeix? Que com a Reus no tenim força, no tenim... L'Ajuntament fa... El senyor Pellicer fa la guerra per la seva banda, el futbol no li importa, al final els aficionats eren 5 o 6 o un percentatge molt baix de gent de Reus, el senyor Oliver i els seus amics van marxar a Barcelona, el senyor Onofo no era del territori, i aquí ens han fotut dues bufetades extraordinàriament desproporcionades i que jo crec que al final els acabaran donant la raó, com ens han donat la raó ja per tornar a segona B, i algun dia tornarem a segona A, i a partir d'aleshores veurem en quina situació estem. Jo des d'aquí el que sí que convido és el senyor Carles Pellicer i el senyor Pep Cuervas i l'esport que prenguin cartes en aquest tema, perquè al final l'esport no pot ser que tinguem a les famílies del futbol base enganyades fent futbol base per després no tenir primer equip. Ha de canviar la filosofia i les famílies han d'entendre que els seus fills se formen són perquè el dia de demà poden jugar a futbol amb el Reus Deportiu i no cal fitxar jugadors de fora com aquells jugadors que van demandar i que va haver tota aquella problemàtica. El Reus estava sense identitat d'aquí i per això va passar el que va passar. David Peña, moltíssimes gràcies per visitar-nos avui al Cercle Central. Bé, gràcies a vostè per confiar una altra vegada i aquí estem per explicar el que convingui d'aquest tema, que és un tema socialment molt greu i que lògicament hem de buscar responsables. Gràcies. Ens veiem a la propera. Arriba ara un nou llançament.